esportives també tenim la música i l'alegria de l'associació juvenil La Tuna Folk. És una associació que ha anat creixent, que ha anat incrementant els seus registres, que ara ja no només ens ofereix les actuacions de la Tuna, sinó que també han estrenat Los Circus del Carrus, un espectacle medieval que es va poder veure la passada festa del Renaixement, i també Arctic Shows, un espectacle d'animació per a tots els públics. L'any que ve, el 2017, la Tuna complirà 15 anys, 15. Déu-n'hi-do 15 anys. Com passa el temps, 15 anys. 15 anys. I segur que en fan una de grossa. La Tuna, com dèiem, amb aquests 3 espectacles, Circus del Carrus, Arctic Shows i la Tuna Folk. I també esperem ara l'arribada de l'Orfe. Bueno, les Cubilles ja no passen a la història com les Cubilles més avorrides de les últimes festes de la ciutat.